surti vos altres. Semi bers. Vivim en la plana del Rosselló. Ja tenim un nom, però el voldríem modernitzar. És difícil canviar de nom. Com vos dieu? Illiberis. Illi què? Vos preniu per bascos? Com ho voleu modernitzar? Teniu gent cèlebre al vilatge. Terus. Terus novus, terra nova. Sembla un nom de gos. Elisabet en Denvens? Hannibal. Hannibal, cannibal. Oh. L'imperador Constantí. Constantí em fa patir. No? Crec que ja l'hem atribuït a altre nom. La seua mare, Helena? Helena. Això sí que és bonic, Helena. Poso Helena i ja veurem què en fareu amb el temps. Oh, què és això? Ginesta? Argelaga. Molt bé, Argelès. Vamos.